la societat civil estem al costat de Palestina. Hem de continuar els carrers exigint no només un alto al foc, sinó l'embargament militar d'Israel, la fi de l'ocupació i l'apartheid, perquè hem de ser conscients que quan s'aturin els bombardejos a la franja de Gaza, l'opressió del règim colonial continuarà vigent a Palestina. Hem d'obligar els governs a actuar i a fer-ho ara. És per això que davant del genocidi que està cometent Israel, exigim al govern espanyol i a la Unió Europea un alto al foc immediat. Exigim al govern espanyol i a la Unió Europea l'establiment de corredors humanitaris per l'entrada d'ajuda humanitària a Gaza. Exigim al govern espanyol i a la Unió Europea que suspenguin el comerç d'armes amb Israel i la cooperació militar i de seguretat. Exigim al govern espanyol i a la Unió Europea que trenquin totes les relacions amb Israel. Exigim a la Unió Europea que sancioni Israel per acabar amb l'ocupació, el colonialisme i l'apartheid del poble palestí i permeti i asseguri el dret de retorn per als 8 milions de persones palestines refugiades. Exigim a la Generalitat de Catalunya que deixi de considerar Israel com una regió estratègica a acció. Exigim a l'Ajuntament de Barcelona que suspengui l'agermanament amb Tel Aviv. Prou complicitat amb Israel! Visca Palestina!